Hola, soc Maria Cruces, regidora d'Educació de l'Ajuntament de la Vall d'Uixó, i avui venia a recomanar-vos una lectura per a les vacances de Nadal. Es tracta de la novel·la Júlia, d'Isabel Clara Simó, la novel·la més emblemàtica d'aquesta autora segons molts. És la seva primera novel·la. Tracta d'una relació d'amor-odi ambientada en l'Alcoi del finals del segle XIX, en plena revolució del petroli. Narra la història de Júlia, la protagonista, i el pas d'obrera tèxtil a integrant de la burgesia alcoiana en casar-se amb l'amo de la fàbrica on treballava, amb tots els problemes, tota la problemàtica que aquest canvi social comporta. És d'una lectura senzilla, amb un llenguatge molt senzill i molt amè. Aleshores, la recomane a totes les persones a partir de 16-17 anys que puguen interessar-se en aquesta temàtica que és d'amor, però a més és històrica també. I aprofite per desitjar-los unes bones festes i una apassionant lectura.